Jo som en Jaume i res, estem en el casal de la Colla de Sant Pere, amb l'Espiral, amb el grup de nit fent un campament, una setmaneta. Avui estem fent molt de joc d'aigua, moviment, per fer que disfrutin. Sí, això li encanta, tot loco. El que fem més quan maig, abril, maig, juny, fem minicampaments amb escoles. Està més encarat cap a escoles, colònies i tot això. Que són menys dies, són 2 dies, però molt més intens. I després, ara en l'estiu, els campaments, que són una setmaneta i a disfrutar cada dia i anar poc més calmats. Per exemple, aquest és més del Coll d'en Rebaixa Serenal. Està dedicat més a ells i qui vulgui sempre pot venir. Jo m'ho molt. Jo veure que aquests nens riuen, s'ho passen bé i disfruten, jo això és el que m'enduc. El que m'enduc i el que ho fa seguir.